Hola, què tal, amics? Com esteu? Soc Miquel Serra, d'Osona Servei Office. Avui aprendrem un nou truc Excel. Avui aprendrem a treballar en formats personalitzats de data. Comencem. Obrim el full número 1. I aquí tenim tota una sèrie de formats que jo ara seguidament us explicaré. A veure, d'entrada hem d'entendre que Excel les dates les emmagatzema sempre com a valors numèrics. O sigui, per exemple, nosaltres aquí tenim una data, que és 25 del 2 del 2016. Fixeu-vos que jo faré exactament el mateix aquí al costat, 25 del 2 del 2016. Bé? Excel no ho emmagatzema, això. Això només és una màscara. Aquesta és la màscara que Excel ens ensenya, el format. En realitat, el que Excel té emmagatzemat és aquest valor. Anem aquí, donem el valor general. Seria aquest valor. Ficarem aquí i una miqueta més gros. Vale. Aquest seria el nombre que correspondria al 25 del 2 del 2016. Excel comença, a partir de l'1 de l'1 del 1900, comença a comptar el número 1. Per tant, el 2 de l'1 del 1900 seria el número 2. Fixeu, comprovem això. 1 de l'1 del 1900. D'acord? Ho farem una prova perquè ho veieu. Això ara ho canviarem al seu valor. Fixeu-vos, ens ha donat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, etc. Vull que ho veieu ben clar, per tant, això ho allargarem, d'acord? Vale. I ara això ho convertirem en format data breu. Bé, fixeu-vos que a partir del dia 31 de l'1, aquí, això ho eixamplarem, aquí tenim ja 1 del 2 del 1900, 2 del 2 del 1900, 3 del 2, etc. 9 del 2. Això hem quedat que no eren res més que nombres. Fixeu-vos, aquí tenim el valor número 40. El valor 40 correspon al 9 del 2 del 1900. El 42.425 correspon al 25 del 2 del 2016. Bé, això ho suprimiré. Així treballa Excel. Un cop entès això, i tenint clar que l'única cosa que veiem és una màscara, nosaltres podem triar quin tipus de màscara veiem. I podem definir fins i tot quina part de la màscara veiem. Aquí veiem el dia, el mes i l'any, i a més el veiem en un format de 2 dígits al mes, 2 dígits al dia i 4 dígits l'any. Nosaltres podem triar, per exemple, en veure el dia amb 1 o 2 dígits en funció dels dígits que tingui. Per exemple, fixeu-vos que si aquí hi posem l'1 de l'1, com que el format és de 2 dígits al dia i 2 dígits al mes, el veiem amb 0,1. En canvi, aquí veiem 1. Per què això? Doncs perquè aquí li han donat un format d'un sol dígit. Anem a 25 del 2, que queda bastant clar. Aquest nombre es veu... m'agrada. Bé, a veure, reprenem això. Aquests nombres aquí corresponen exactament als valors aquests aquí amb un format de dia. Aquí només ens agafa el valor del dia. Fixeu-vos, l'1, el 5, el 10, el 15, el 20 i el 25, que són els que estan representats aquí. Com ho fem per extreure aquests valors? O perquè la màscara ens mostri només el valor del dia. Fixeu-vos que aquí ens ha fet exactament el mateix, en aquest altre rang, però ens els mostra amb 2 dígits. Com ho hem fet això? Fixeu-vos, aquí hem anat a la pestanya Inici, ens hem anat a l'apartat de nombre, aquí, a l'apartat de nombre, hem obert la pestanya, ens hem anat a més formats de nombre i hem escollit el format personalitzat. En aquest cas li hem donat el valor d'una D, que vol dir d'un dígit del dia, que si haguéssim triat el de dues Ds, que vol dir 2 dígits del dia, ens hagués donat aquest altre valor. Bé, això ho tornarem a deixar tal com està perquè això ja ho tenim aquí. Fixeu-vos, jo us he posat per abreviar, per no atabalar-vos molt, aquí a sobre de cada un exactament com s'expressen
les màscares aquestes perquè Excel ens les mostri tal com nosaltres volem. Aquí tindríem l'abreviatura del dia, aquí tindríem el nom sencer del dia i així successivament. Aquest seria el número d'un dígit del mes, el de 2 dígits del mes, el de l'abreviatura, el nom sencer i la inicial. L'inicial la faríem a través de 4 M's, que és el símbol de mes. Amb l'any faríem exactament igual. Any de 2 dígits, any amb 4 dígits. Val? Agafem qualsevol, per exemple aquesta d'aquí, i veieu com el format personalitzat tenim 4 M's que les expressarem aquí. Les podem entrar, si no hi són, manualment. Les entrarem a través d'aquí. Ara us ensenyaré com més endavant. Diem d'acord i ens expressa senzillament aquest nombre d'aquí, amb aquest format. Fixeu-vos, aquests nombres amb aquest format. D'acord? Jo crec que això ha quedat bastant clar. Bé, fent combinacions d'aquestes possibilitats podem fer calendaris tan bonics com aquests, bueno, bonics a mi m'agraden, i fer-ho combinant formes i colors. Aquí, per exemple, hem aprofitat el fet de posar les lletres en vertical. En fi, aquí el que hem fet, per exemple, en aquesta cel·la, el que és FK del 28 a la fila 34, hem agafat aquesta cel·la d'aquí, si us ho marco, vale. Aquesta cel·la d'aquí, el que hem fet ha estat afegir-hi dos tipus de dia. Fixeu-vos, hem aprofitat el format de dia en format de nom i hem afegit el format de dia en format de dígit. Una mica és el que fa quan li diem, per exemple, fixeu-vos, ens anem a la cel·la L2 i li donarem el format de data llarga. Bueno, a veure, això no ens hi cap, ho farem més petit. Bé. Fixeu-vos aquí. Tenim dijous 25 de febrer. Dijous i 25 corresponen al mateix. El mateix nombre, és el dia. Aquest és el dijous, és en format de nom sencer, i el 25 és en format de 2 dígits. Però en realitat correspon al mateix, al dia. El dijous, dia 25. No té res a veure ni amb el mes ni amb l'any. Com s'aconsegueix això? Tornem a deixar tal com estava i ens anem aquí baix. Ja? Fem una mica més gran. Va, ens anem aquí baix. Com ho aconseguim això? Ens anem a format personalitzat, un cop seleccionada la cel·la, evidentment, i fixeu-vos, personalitzat, i hi entrem això, exactament. DDD, això deu ser un espai, amb DDD, un espai guió i DD. Aquí farem un altre espai. Cada cosa que entrem aquí que no estiguin amagatzemada, ens la guardarà sempre dintre del llibre, d'aquest llibre. No podrem accedir-hi a través d'un altre llibre, però dintre d'aquest llibre sí. Aquests formats ja ens quedaran guardats per anar-hi treballant dintre d'aquest llibre. Vol dir que nosaltres podem inventar els que vulguem. Fixeu-vos que aquí, en vez de ficar-hi aquest guió, veieu que aquí no n'hi ha cap, amb un slash, doncs farem així, amb un slash, perdó, aquí. Doncs el guardarem així, d'acord? I fixeu-vos, ens ha canviat el guió per una barra diagonal, d'acord? I automàticament ens l'ha amagatzemat a dintre dels formats. Fixeu-vos, aquí baix. Si ara selecciono el que tenia abans, automàticament torno a tenir el guionet. Com ho he fet? Jo l'he entrat a través del tipus de format personalitzat. Jo l'he entrat per aquí. Fixeu-vos, aquí tenim un any. Això és un literal. Li hem afegit una cosa, un nom, que no existeix dintre de les dates. Com ho hem fet, això? Hem anat a format personalitzat, més formats de nombres, i què hem fet? Li hem entrat a l'any, en format de 4 dígits, i li hem entrat un literal. En aquest cas li hem posat any entre cometes perquè Excel entengui que és un text, que és un format de text, i li hem deixat un espai entre un i l'altre. Fixeu-vos que si jo aquest espai
el poso a dintre del que és el text, funcionarà exactament igual. No ha canviat absolutament res aquí. Però Excel m'ha guardat aquest format, fixeu-vos, aquí el tinc amb un espai a dintre del text i aquí el tinc amb un espai a fora del text, que és el que tenia abans. D'acord. O sigui, els formats que anem creant sempre se'ns van guardant. Els podem tornar a recuperar. Bé, això aquí després ja depèn de les formes i colors que us agradin més. Aquí hem posat aquest color verd, el podíem haver posat de color granate o blau o lila, el color que més us agradi. Bé, aquí us he posat uns altres formats que són variacions. Aquí us he posat el que és la fórmula, per dir-ho d'alguna manera. En color blau us he posat les fórmules. El que heu d'entrar a dintre del format personalitzat, aquí dintre de personalitzat hauríeu d'entrar-hi exactament el que hi ha aquí, d'acord? I us donaria els resultats aquests que tenim en les cel·les ressaltades. Aquí veieu que tenim un any actual, o sigui, aquí hem posat un literal. Fixeu-vos que... anem a veure. Any actual, fixeu-vos, veu? Any actual, entre cometes, perquè és un literal. En aquesta cel·la d'aquí, en la K40, perdó, en aquesta cel·la K40 tenim dia, que és un literal, tenim de, que és un literal, i any, que és un literal. Aquí n'hem afegit 3. Fixeu-vos, anem a personalitzat, obrim, ens ho mirem. Veieu, aquí tenim un literal amb un espai després. Aquí hem posat els espais abans i després també. Aquí els hem posat fora dels literals. I aquí hem posat any. Fixeu-vos que entre el mes i l'any hi ha un espai i entre el literal i l'any també hi ha un espai. I això és perquè ens conservi una mica l'estètica. Si aquests espais no hi siguessin ens quedaria tot enganxat. Bé, d'acord. Això em sembla que ha quedat prou clar. No és pas molt complicat. Podem fer les nostres pròpies fórmules i fixeu-vos que aquí, per exemple, tenim 3 Ds ens dona dijous, aquí amb 2 Ds ens dona 25, això es queda clar. Aquí hem canviat el mes amb 2 M's que li hem posat amb dígits, aquí el mes l'hem posat amb 4 M's perquè ens doni el nom sencer. Fixeu-vos que les separacions aquí les hem posat amb un slash, les barres diagonals, aquí les hem posat amb guionets, val? Tot això ho hem anat construint sempre a dintre del format condicional. O sigui que nosaltres canviem aquests guionets per slash, ja? O inclús, fixeu-vos, ho farem diferent per un altre símbol perquè no hi sigui. D'acord? Li diem d'acord i automàticament ens ha donat unes separacions sense cap mena de puntuació, amb el guió baix que ja sabeu que no s'imprimeix. Bé, deixem-ho tal com estava, ja ho tenim. Anem a la pròxim full, que hi ha més coses, i en parlem. Bé, aquí, partim del dia 25 del 6, que és la data que tenim a la cel·la B3. Entenem que aquest és un valor, el tenim representat a la cel·la D3. Amb aquest valor hi treballarem, ho deixo aquí perquè quedi bastant clar. I llavors el que faré serà igual a això perquè veiem sempre el valor amb el que estem treballant. D'acord. Bé, aquí tenim el mateix, un format personalitzat, que li hem anat a buscar un format diferent en funció de les nostres necessitats. Aquí estem treballant en un format anglès. Sabeu que els anglesos posen el mes davant del dia i després hi posen l'any. Com ho fem això? Doncs farem exactament de la mateixa manera que estem construint tots els altres formats, però canviarem l'ordre. Aquí, en lloc de posar dia, mes i any, el que hem fet és posar mes, dia i any. I hem posat un literal a davant que posa data, espai, dintre de les 2 cometes i ens dona aquest format. Aquest format no és res més que aquest valor, que és el valor 42.546, que correspon a aquesta data, 25 del 6 del 2016. Aquí hem fet exactament el mateix, però això ho hem aconseguit a través d'una fórmula, d'una funció.
fixeu-vos, aquí la fórmula que hem construït hem aprofitat un literal que es diu data, entre cometes, fixeu-vos, data. L'hem concatenat amb el símbol et o i, ja sigui la data, i el text, el valor convertit en text, que està emmagatzemat a la cel·la B3. En quin format? Fixeu-vos, desplegaré la fórmula perquè aquí ho veiem. El valor és el que està emmagatzemat a B3 i el format és MMDDAAA. O sigui, mes, dia i any. L'hem posat amb el format anglès perquè és el que desitjàvem en aquest cas. Si ho volguéssim el format que fem servir aquí a Catalunya, doncs seria el dia DD MMAAA. Això em sembla que ha quedat prou clar. Doncs anem a escape i queda igual. Bé, quina diferència hi ha o quin avantatge hi ha utilitzar el format personalitzat o aconseguir aquest format a través d'una fórmula? Doncs per mi la diferència és molt important i és que aquí mantenim el valor numèric de la cel·la, fixeu-vos que si jo aquí li dono un format general em dona un número, per tant jo aquí podré fer operacions, sumar, restar, podré buscar la diferència entre dates, podré buscar quina és la data més gran, la data més petita, l'anterior, la posterior en aquest cas, i bueno, jo podré fer-hi operacions, podré buscar fraccions d'aquesta data, o sigui, com fraccions de temps, hores, minuts i segons, cosa que no podré fer en aquesta cel·la d'aquí. En aquesta cel·la d'aquí, si jo li dono un format general, em dona exactament el que hi ha, una fórmula. Fixeu-vos que farem una altra manera perquè encara ho veieu més clar, ho tiro més enrere. Aquí jo ja hi he posat les fórmules, fixeu-vos. He agafat el valor de la cel·la D6, que en aquest cas és aquesta d'aquí, i li he sumat 10. D'acord? Aquí em dona un valor que va copiar ja directament el format, perquè si jo li posés el format general em donaria un valor, 42.556, que és exactament el valor de la cel·la B3, que hem quedat que era 42.546, aquest valor més 10, que és els que hem sumat en l'operació. D'acord? Doncs tirem enrere perquè veiem clarament que aquí el que tenim és una fórmula, fixeu-vos. Aquí és una fórmula. Si ho fiquem a sobre la cel·la i apretem F2, ens dona, entrem en mode edició i veiem la fórmula que tenim entrada. Posem escape. Què ha passat aquí? Li hem posat exactament la mateixa fórmula. Apretem F2 i veiem que és D9, que és aquest valor d'aquí, que en aquest cas seria una fórmula, i li hem afegit 10. No ens dona el mateix resultat. Ens dona un error. Això estem treballant amb aquestes cel·les d'aquí. Fem-ho amb aquestes cel·les que havíem treballat abans. Mireu. Igual, això més 10, exactament ens dona data... Aquí m'ha copiat el format, això és correctíssim. Si jo li dic que aquí em doni el format general, em dona, fixeu-vos, un valor. I si jo li dic igual a aquest valor d'aquí, més 10, què em dona? Em dona un valor. Em diu que estic fent una operació de càlcul amb un text. I, per tant, em dona un error. Veieu? Si jo li poso format general, em segueix donant un valor. No em dona el resultat esperat. Bé, aquesta és la gran diferència que hi ha, crec jo, entre treballar en format personalitzat, que mantens els valors numèrics de la cel·la, o amb les fórmules que transformes els valors en text. Bé, aquí, abans d'entrar en aquest rang d'aquí, aquí vull ensenyar-vos unes fórmules per aconseguir els valors numèrics d'una data. Per exemple, aquí totes aquestes cel·les fan referència a la cel·la B3. Aquí hem extret el valor del dia, el dia 25. Aquí hem extret el valor del mes,
el mes 6, aquí el valor de l'any, aquí el valor del dia de la setmana, estem a dissabte, doncs a partir del dilluns que seria l'1, el dissabte és el 6, això es pot canviar, us ensenyaré com, i aquí seria el nombre de setmana de l'any, seria la setmana 26. Fixeu-vos, si en lloc d'aquest valor fiquem el 10 de l'1, seria la segona o la tercera setmana de l'any, mirem el calendari, gener, el 10 de l'1, 10 de l'1, aquí ens compta la tercera setmana i ara mirarem per què, perquè segurament que ens compta a partir del diumenge. Ara ho mirarem. En definitiva, hem extret el dia 1, el dia 1, el mes 10, el que és l'any, el dia de la setmana, que seria dimecres, això és, aquí no hi ha pas cap error, i la setmana 40, que hauria de fer era dia 1 de l'1, i ho estava mirant malament en el calendari. Això, mirem-ho bé. 1 de l'1 seria la primera setmana, el número de la setmana seria el 5, veieu, tot és correcte, i si posem el dia 10 de l'1, 10 de l'1, aquí ho suprimirem, vale. Ens dona la segona setmana. Bé, ja us he dit que aquí hi ha variables, això desplegaré la fórmula d'aquí. Fixeu-vos que aquí ens demana dos valors. Un és el nombre de sèrie, que en aquest cas podríem posar-hi aquest nombre d'aquí dalt, que seria exactament el mateix. Podríem posar-hi el 42.379, seria 42.379, ens donaria exactament igual, perquè llavors perdria la forma dinàmica de la fórmula, no ens variaria el canviar les cel·les, o podem posar-hi doncs, el valor directe d'una cel·la. I aquí, en el que és el tipus, ara ho borrarem perquè ho veieu, aquí, a la que anem per entrar al tipus, ens demana quin tipus volem escollir. És que comenci el diumenge, fixeu-vos, l'1 comença el diumenge, acaba en dissabte, el dia 2 comença en dilluns, acaba diumenge, el número 3 comença en dilluns, acaba en diumenge també, el número 11, el número 3 començaria, el valor 0 començaria en dilluns, seria 0. Aquí el número 11, el dilluns seria el primer dia de la setmana, el diumenge seria el 7è dia. Llavors, el que fem és triar un format, que en aquest cas començaria dilluns, acabaria diumenge, i diem OK, Enter, i ens dona que és un diumenge. Fixeu-vos, aquí tenim diumenge, dia 10, doncs és el 7è dia de la setmana. La setmana del mes, doncs és la segona setmana. El 25 del 2, que m'agrada molt aquest nombre, i tenim que és la 9a setmana del mes, el quart dia de la setmana, que és un dijous, i etc. Us volia explicar això. Aquí al costat teniu les fórmules per aconseguir exactament això. Un cop explicat això, anem aquí. Aquí tenim un altre format personalitzat. Aquí hem barrejat literals amb els valors d'unes cel·les. Sí, aquí li hem dit que aquesta cel·la, fixeu-vos, aquesta cel·la, ens anem a la barra de fórmules, és igual al valor que hi ha emmagatzemat a B3. Això d'entrada. Per tant, és igual a 42.425. I llavors li hem dit que això ho volem amb un format personalitzat de dia, això és un literal, el dia de la setmana amb nom sencer, el dia amb nombre d'un sol dígit si s'escau, un literal que posi de, el mes amb sencer, un literal que posi any i l'any amb 4 dígits. Li diem d'acord i ens dona aquest format. Perdó. Aquí tenim el mateix resultat a través d'una fórmula. Sí, ja ho dic bé, una fórmula que aprofita els valors d'unes cel·les que s'han extret uns valors a través d'una fórmula. Ara ho mirarem. I aquí tenim una altra fórmula. Anem a aquesta. Aquesta, fixeu-se, si jo faig doble clic, em diu que anem a buscar els valors F16, que seria aquest d'aquí,
Si podem veure aquest d'aquí, F16, o sigui, el valor de dia, val? I que el concatenaríem amb el valor de F18, que seria dijous 25. Aquest dijous 25 l'hem extret a través d'una fórmula de text que fa referència a la cel·la B3. Busquem el dijous, fixeu-vos. La fórmula que tenim emmagatzemada aquí és un text que emmagatzema el valor de B3, i li donem un format de dia de la setmana i dia amb valor numèric de 2 dígits. D'acord. I hem anat fent exactament el mateix aquí. Fixeu-vos, aquí tenim una fórmula, aquí tenim una altra fórmula i aquí tenim una altra fórmula. Aquí l'hem demanat en format d'any, en format de mes, en format de dies, etc. I aquí hem posat uns literals, els literals que ens semblava que ens quedaria bé estèticament per configurar la frase. Perdoneu, estic una mica refredat. A veure, un cop hem tingut aquests valors, el que hem fet ha estat construir una fórmula que els concateni tots 6. Què és aquesta d'aquí? És F16, i F18, i F20, i F22, i F24, i F26. Com que aquí ja hi hem donat els corresponents espais, davant del D i després del D, fixeu-vos aquí us ho he expressat amb cometes, davant de l'any i després de l'any també hem deixat un espai, la fórmula ens queda estèticament ben construïda. Això ho podem aconseguir exactament igual amb una fórmula sense haver de fer tot això. Senzillament, aprofitem aquestes fórmules, les incorporem a dintre d'aquesta i el que fem és concatenar-les. Què fem? Agafem un literal que es diu dia, que correspon a el que teníem en aquesta cel·la, li posem directament, ho concatenem amb el text emmagatzemat a B3, fixeu-vos el valor de B3, amb un format de dia i de dia amb dígits, el dia de la setmana i del dia amb 2 dígits. I ho afegim al literal de, amb un espai a davant i amb un espai al darrere. I ho concatenem amb el valor del text que està emmagatzemat, fixeu-vos, a B3. Quin format li donem? El de més. I fem exactament, ho concatenem amb el text de l'any, ho concatenem amb el text que està emmagatzemat a B3 en format d'any de 4 dígits. Li donem Enter i tenim exactament el mateix. Aquí ens trobem exactament amb el mateix. Aviam això. Perdoneu, ja us he dit que estic una mica refredat. Això ho posarem així, ho centrem. Fixeu-vos, aquí no tenim res més que un valor. Hem anat a buscar els resultats d'aquí més 10 dies i aquí hem fet exactament, perdó, que això en aquesta cel·la, en la cel·la P9, hem anat a buscar aquest valor sumant-li 10 perquè veiéssiu què passava al sumar fórmules. Ens hem trobat exactament el mateix que en aquest cas d'aquí. O sigui, amb els formats personalitzats els hem pogut fer servir a nivell numèric, a nivell de càlcul. En els formats que hem extret d'una fórmula, no. Això ho podríem aconseguir, és molt laboriós, a través d'una altra fórmula que anés a buscar aquests valors i els convertís en nombre, etc. Això és una mica més laboriós. També es pot aconseguir per això, amb Excel es pot pràcticament tot. Bé. Aquí us ensenyo una altra funció. Dintre dels formats personalitzats. Aquí hem fet un format personalitzat amb majúscules. Fixeu-vos, normalment el que és els formats de dates, en català s'escriuen en minúscules, tant els mesos com els dies. Nosaltres hem forçat que això sigués en majúscules. La fórmula que hem fet servir ha estat exactament la mateixa, fixeu-vos, el text, el valor del text emmagatzemat a B3, text, que és aquest, el valor, el que està emmagatzemat a B3, i el format, hem dit que volíem en format de mes i any. Aquí hi falta una cosa que és un guió perquè sigui exactament, ja no sé pas què he fet, això ho tirarem enrere. Ara, això és un text i per tant hem de tractar-ho com un text i prou, ja està.
Vale. S'està tractant com una fórmula, I això és perquè... Ja... Ok. No ho faig bé. Aquí davant de l'igual, ara aquí. Aquí davant de l'igual li posarem un apòstrof, ara, i automàticament Excel entén que això és un text. Bé, fixeu-vos, anem a la casella que estem treballant realment, que és aquesta. Fixeu-vos, la fórmula que li hem dit, text, el que està emmagatzemat a B3, el valor que està emmagatzemat a B3. En quin format? En format de mes, guió i any. L'any el volem en 4 dígits, el mes el volem amb el nom sencer. Diríem, d'acord, i ens donarà. Però nosaltres, a més, ja hem dit que ho volem en majúscules. Per tant, hem aniuat aquesta fórmula, fixeu-vos, a dintre de la fórmula majúscules. I mirem el text que volem en majúscules. Veieu? Majúscules, el text. Ara he desplegat la fórmula. Vale. El text que volem és exactament tot això que està a dintre de majúscules. Quan li donem Enter, el que fem és convertir febrer a majúscules. Els nombres no es converteixen en majúscules perquè no en tenen. Fixeu-vos què passa si nosaltres aquí li traiem aquesta part de la fórmula. Suprimirem i suprimirem aquest d'això. Vale. Doncs tenim febrer en minúscules, que és tal com s'escriu en català. Si nosaltres volem, per exemple, que febrer ens l'escrigui amb la primera lletra majúscula, el que faria seria fer servir la funció nom propi, fixeu-vos, nom propi, i tancarem el parèntesis a darrere. Què diem? Nom propi. Quin valor? Tot aquest, tot el resultat d'aquest text. Li direm Enter i automàticament tenim febrer amb la primera lletra en majúscula. Aquí hem fet el mateix, dijous. Això ho canviarem perquè ho tingueu clar, que això seria nom propi. Jo això ho escrivia en minúscules, que per Excel tant és, Tot i que se solen escriure, fixeu-vos, tot i que se solen escriure en majúscules, això us ho vull ensenyar. Fixeu-vos que si jo escric nom propi en minúscules i li dic Enter, el resultat és exactament igual, perquè Excel ja s'encarrega de corregir-ho i posar-ho en majúscules. A l'hora d'entrar-ho, Excel tant li fa que sigui en majúscules com en minúscules. Els literals no. O sigui, quan nosaltres volem introduir un text, l'hem d'escriure tal com nosaltres volem que s'escrigui el que escrivim entre cometes. D'acord? Vinga. Enter. Aquí tenim un altre, que és dijous, que li hem posat el text, el dia de la setmana, i l'hem volgut en majúscules. Majúscules, el text que hi ha B3 i el format el de dia de la setmana, amb nom sencer. D'acord? Això també us ho volia ensenyar. I ja està. Bé, amics, jo crec que això és tot. Sembla que ha quedat bastant clar. Espero que us hagi agradat. Jo us animo a subscriure's al meu canal de YouTube, que compartiu aquests vídeos, que visiteu el meu blog i això és tot. Fins aviat. Adeu.